Ha arribat l'hora d'enfrontar les comarques del camp. Tarragonès, Alt Camp, Baix Camp, Conca de Barberà i Priorat. En els propers vídeos ens enfrontarem les unes a les altres. Prepareu-vos per la batalla de preguntes. Imagineu-vos que esteu a consulta de psiquiatria o de psicologia i us ve un pacient que té estrès crònic, com atac d'angoixa, estrès, no pot treballar. Heu de fer alguna cosa que potenciï la seva recuperació o que faci que es millori. Quina de les 4 opcions creieu que és la que pot potenciar millor la seva recuperació? Reforçar les xarxes de suport mutu i l'accés als recursos. B. Meditació guiada. Passar un aïllament intern supervisat o fer una monitorització contínua de la freqüència cardíaca. Què diríeu? La primera. Primera, reforçar xarxes de suport mutu i accés als recursos. Monitoritzar la La freqüència cardíaca. Sí, jo crec que també. Sí? La B i la última. La B, però la segona. La primera potser també. La primera. Doncs donem l'enhorabona a ella perquè és la primera. Molt bé. Sí. Molt bé. La monitorització contínua de la freqüència cardíaca, això és el que es diu biofeedback, no? Que tu ets conscient del que passa dins del teu cos i llavors intentes, com que vas veient que va baixant el ritme cardíac, doncs vas reduint. Això en moments concrets, amb atacs d'ansietat o això, podria ser una solució. La cosa va més per la primera, per la reforça de xarxes de suport mutu i garantir l'accés als recursos. A vegades el que realment va millor és garantir que aquesta persona té una xarxa de persones que li puguin donar suport, pugui tenir accés a l'habitatge o a una feina digna. Per la meva edat això ja no. Bueno, aquí veiem que no tot és coses biològiques i coses tan ciència pura, sinó que molts cops en salut mental i en psiquiatria s'ha de tenir en compte també la part emocional, la part social i la part cultural que ens envolta.